Durant els últims anys aquesta llibreta ha estat el meu millor aliat, i de fet no concretament aquesta, sinó totes aquestes llibretes d'aquí, i és que la llibreta és un sistema que em serveix molt bé, tant per organitzar-me com per fer una mica de reflexió personal. I en el vídeo d'avui t'explicaré precisament com la faig servir per autoanalitzar-me d'alguna manera o reflexionar certes coses. Així que, comencem. Per començar amb aquest rotllo de journaling o escriure o com li vulguis dir, només em falta dues coses, una llibreta i un bolígraf. Però no val qualsevol, per mi han de ser una llibreta i un boli que t'agradin molt. És una de les claus per fer que això sigui molt durader en el temps. En el meu cas, aquesta llibreta de la marca Lemome m'agrada molt i com pots veure, l'he comprat moltes vegades perquè és una llibreta de bona qualitat que té alguns acabats com un marcapàgines, una goma aquí, una cosa d'aquestes per aguantar el boli. I molt important, té unes bones pàgines. El gramatge del paper és molt bo i les pàgines són de puntets, que tothom sap que les bones llibretes sempre són de puntets. És el que et permet una mica fer de tot, però tampoc són massa intrusius, no com les ratlles o les quadrícules. Amb una bona llibreta sempre tenim un bon boli. En el meu cas faig servir aquesta mescla de pluma, boli, que és de Pilot, es diu B-Pen, i m'agrada bastant, és així de color negre i sempre va enganxada a la meva llibreta. M'agrada el procés d'escriptura, no és una tinta prou líquida. A vegades els bolis Bics està molt guai, però com que has de fer molta força amb un boli Bic. Per què et recomano jo que ho escriguis a mà amb una llibreta i un boli? Precisament perquè quan escrivim les coses a mà anem més a poc que quan escrivim amb un teclat, i això fa que aquests pensaments, aquestes coses que volem reflexionar, com que vagin també més a poc i estiguin més estona al nostre cap i rumiem més. Si no, seria molt fàcil vomitar-les en un document de Word o una nota del teu iPhone, mentre que aquí, quan ho fas a mà, a poc et vas adonant de les coses perquè estan com més estona al teu cap, aquests pensaments. Llavors, un cop tenim les eines i posant-nos una mica més específics, com ho faig? Jo el que intento aquí és expressar les meves emocions i els meus pensaments. No vull que això sigui un diari on documento la meva vida, no? Per això ja et vaig explicar en un vídeo per separat com ho faig. Aquí el que vull és que certes coses que em preocupen o que m'inquieten, reflexionar-les i madurar-les, i que el meu pensament evolucioni o s'adoni de noves coses gràcies a aquest procediment. A l'hora d'escriure, el primer que faig sí que molts cops comença explicant alguna cosa concreta del meu dia. Per exemple, avui a la feina m'ha tocat fer aquesta presentació i estava una mica nerviós, explico alguna cosa del meu dia, i després d'això ja començo a qüestionar-me les coses que estic escrivint. O sigui, quan jo poso que avui he fet una presentació i estava una mica nerviós, em pregunto, i per què estava nerviós? I com m'ha fet sentir? I em recordo un altre moment de la meva vida que m'ha sentit així? I aquest procés de preguntar-me com m'ha fet sentir un fet i després anar preguntant moltes vegades per què fins a arribar una mica a la causa de la qüestió és el que m'ha fet adonar-me de moltes coses de la meva vida, o almenys unes quantes emocions que si no, molts cops les emmascarem i busquem justificacions o excuses quan realment tu tens una emoció molt clara, que pot ser la frustració, pot ser l'enveja, pot ser la tristesa, i almenys jo, si no agafo aquest paper i aquest boli i començo com a escriure-ho, em costa molt arribar a adonar-me'n. Dues coses que jo no faig, però que sí que la gent del món del journaling i així sí que ho fa, és primer la gratitud, això de ser agraït per coses que t'han passat, és una cosa que no va molt amb mi, i tampoc tinc preguntes exactes per respondre'm, per provocar-me pensaments. Més enllà d'això que et deia m'autopregunto jo mateix, de per què m'he sentit així o com m'ha fet sentir. No m'agraden aquestes preguntes o aquestes coses perquè em sentiria com si estigués fent deures i em sentiria fins a cert punt obligat a haver de respondre unes preguntes. Quan justament jo l'únic que vull és poder com buidar la meva ment, deixar-ho aquí escrit a les pàgines, i a més és que crec que mai he tornat a llegir cap d'aquestes pàgines. És realment algo per treure-m'ho i després podria cremar el paper i ni me n'enteraria. Amb quina freqüència escric en aquest journal? És molt difícil de contestar aquesta pregunta perquè sóc molt poc constant. El que sí que m'he donat és que com més inquiet estic o més ratllat o més coses estan passant a la meva vida, més escric, més necessitat tinc de donar-me en aquestes coses. Quan tinc una època que estic molt bé i m'ho passo molt bé i estic de vacances i així, em costa més venir aquí perquè realment no li trobo cap benefici, no, a l'hora de reflexionar sobre lo bé que m'ho he passat, mentre que quan alguna cosa et preocupa, doncs aquí a vegades sí que trobes més respostes. Les èpoques que he intentat ser molt constant i escriure cada matí o cada vespre no ha sortit gaire bé, i llavors per això intento agafar-ho d'una manera molt relaxada, molt de quan em vingui de gust i quan ho necessiti, jo escriuré. En el que sí que intento ser molt constant és en el diari, que en aquest altre vídeo t'explicava que sí que cada dia m'agrada com en 1 o 2 minuts escriure el que he fet per tenir-ho ja documentat. Però amb el journal això no passa, i en els últims 4 anys he gastat unes 4 llibretes, llavors podríem dir que anem més o menys a una llibreta per any. El gran punt positiu que li he trobat en aquest sistema de journal i de reflexió personal és la claredat mental. És això que et deia abans d'adonar-me'n de pròpies reflexions o sentiments o emocions que si no jo no m'autoreconeixeria o potser no arribaria a pensar-ho ni que ho sento. Un exemple molt concret, jo em vaig adonar que molts cops sentia molta més enveja de la que m'agradaria reconèixer. I tot això començava per explicar un dia de mira, avui a la feina un company de feina li ha passat això i jo m'he sentit d'aquesta manera. I llavors al anar reflexionant de però per què m'he sentit així? En quin altre moment també m'ha passat això? Molts cops al final deia
deia, hòstia, és que a mi el que em passa és enveja, és que ojalà a mi també m'hagués passat això i em sento frustrat perquè no sé quantos i jo al final estic sentint enveja. I és una mica un sentiment alliberador entendre quina emoció estàs sentint. Segurament això hi ha gent que, jo que sé, d'anar al psicòleg també et serveix i t'ajuda a aquestes coses. A mi la meva llibreta és una mica com el meu psicòleg. I per cert, si t'interessa això del tema de l'enveja, vam fer un vídeo justament on quan jo em vaig adonar d'això vaig investigar del tema i et vaig explicar en un vídeo l'enveja. Però això ja és un altre tema. I el segon punt positiu és la tranquil·litat, i aquí realment podrien ser-ne dos. És primer la tranquil·litat de quan ho estàs fent, o sigui, a mi és una estona que m'agrada. Quan me sento aquí un vespre i estic tranquil·let i potser escolto música i així, i el fet d'anar escrivint doncs m'agrada, és una estona que m'ho estic passant bé i em relaxa, i també la tranquil·litat de quan tu has arribat a una conclusió i has entès una emoció que estàs sentint, o perquè portes uns dies preocupat per alguna cosa, aquesta sensació de tranquil·litat, d'haver arribat a una conclusió, de tenir més informació, del final entendre'm una mica més, m'ajuda molt. I potser jo encara estic ratllat per aquest fet, però ja no em ratllo perquè no entenc per què em ratllo. No sé si és molt complicat això, però bueno, la tranquil·litat també és un gran benefici que jo he trobat en això. Ja t'he parlat dels pros i ara et volia parlar una mica dels contres, però no he trobat gaires. I li he preguntat a ChatGPT, tampoc ha sigut molt útil, no m'ha donat gaires idees, llavors te'n volia comentar només dues. La primera és que no t'intentis forçar-te massa a fer-ho. Ja et dic, a vegades fa mandra fer-ho i jo sempre que m'he volgut ser massa constant i obligar-me a fer-ho cada dia, quasi que li agafes una mica de mania, no ho vols fer, i llavors acaba sent pitjor el remei que l'enfermetat. Llavors, bueno, si no et ve molt de gust, no et forcis a fer-ho. I segon és que és un exercici que crec que no és per tothom. Jo he vist sobretot que entre els meus amics més introvertits potser sí que ens agrada més fer aquestes coses i la gent extrovertida no tant, però bueno, jo puc entendre, no?, que potser sentar-te i reflexionar sobre els teus pensaments i ratllar-te no a tothom li ve de gust, i hi ha gent que gestiona els seus problemes o les seves emocions de diferents maneres. Això, si volguessis provar-ho, jo et convido a fer-ho perquè és molt senzill, però entenc que potser és un exercici per tothom. I abans d'acabar, si li volguessis donar una oportunitat, doncs un parell de consells. El primer és que t'ho facis molt fàcil fer aquest sistema de journal, o sigui, ja hem dit que no t'has d'obligar a fer-ho i a ser massa constant, però posa-t'ho relativament fàcil. Si tens la llibreta a la tauleta de nit o a la tauleta del menjador o així, és fàcil que un dia l'agafis agafant i escriguis una mica. Si la tens a una estanteria guardada i has d'anar expressament, ho faràs 4 dies comptats. Posa-t'ho com vulguis, però jo crec que com més fàcil ho facis, més fàcil serà que et posis a escriure. En segon lloc és que ho facis que t'agradi, no que sigui un moment que gaudeixis. D'aquí la importància de tenir una bona llibreta i un bon bolígraf, perquè l'estona aquesta que estàs, no, com el boli corre sobre el paper, doncs pot ser que una experiència millor o pitjor. La música que escoltes al moment del dia on ho fas et pot fer que t'agradi més o menys l'experiència. Intenteu facilitar-ho el màxim possible. Ja et he dit jo, el meu consell per comprar-te una llibreta i un boli, però crec que també això t'ajudarà que entre que ho tens fàcil d'agafar i que més t'agrada el procés, és molt més probable que acabis fent aquesta reflexió més sovint que no si la tens amagada i no t'agrada. Però això és bastant sentit comú. I havent vist aquests punts, doncs ja et deixo una mica que vagis a provar-ho. Si vols comentar què t'ha semblat el vídeo, si tens algun consell més per afegir, superagraït que ho comentis, i també li pots deixar un like al vídeo, així potser arriba algú que li pugui agradar. I poc més, pots mirar més vídeos al canal, si t'agraden i et pots subscriure, i imagino que ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!